i tot, els tràgics balanços de morts. La prefectura de Tran... I sembla que hi ha una notícia d'última hora, però espere que ens la posen en el teleprompter perquè no la coneixem. Senyor regidor, on anem? Tenim preparada esta informació? Disculpen. Sí? Entremig, l'emissió del primer capítol de Los Intocables. No van saber guanyar ahir davant les xiques de l'en... Vaja, un... Sanahuja ha atribuït a la desacceleració, perdonen de nou. Els contàvem un avió de les línies aèries indo... Perdó. Sí, quin dia tenim avui? Realment hem canviat molt, però l'esperit del nostre compromís es manté fidel. Acabem de veure el naixement i alguns dels moments claus d'esta història. Ara els convidem a repassar altres fets. Alguns d'ells especialment complicats, com ara la cobertura de conflictes arreu del món o la cara més crua del terrorisme. I també uns altres que han exigit un gran desplegament humà i tècnic per a seguir pas a pas tots els processos electorals que hi ha hagut els últims 10 anys.